Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada des de Magazín a Telesafor. Gràcies per estar ahí un dia més. I ja saben que tots els assumptes que tractem en este espai també es poden tornar a veure o directament per streaming a través de la web telesafor.com. Avui anem a parlar de la regulació de l'ocupació del domini públic a la ciutat de Gandia. I és que ja està en vigor la nova ordenança que regula esta ocupació de la via pública i dels espais de titularitat municipal. Una iniciativa que es va prendre a motiu de la pandèmia de la Covid-19 amb diferents objectius, però un principal, com era ampliar, donar més oportunitats a les terrasses de bars i restaurants i també afavorir que es complisca aquest distanciament social. Anem a parlar d'esta qüestió perquè entra en vigor ja de forma oficial des del passat dijous de la setmana passada i parlem d'aquesta qüestió amb el regidor delegat del Govern Obert i Coordinació Administrativa, José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, dèiem que des del passat dijous ja està en vigor aquesta nova ordenança que regula l'ocupació del domini públic i era, és un tràmit administratiu que era obligatori, no?, realitzar per a donar-li consistència i ja regular aquesta nova ocupació, no?, del domini públic amb motiu de la Covid-19. Sí, ja veníem treballant-la des de la legislatura passada, en concret les terrasses. Sabeu que la legislatura passada es va encetar un diàleg amb l'hostaleria, amb els sectors econòmics implicats, per regular l'ocupació de les terrasses de la nostra ciutat, unificar mobiliari, permetre determinats usos, s'ampliaven els usos que podia haver en les terrasses, amb l'objectiu de facilitar l'activitat econòmica d'un sector tan important com era l'hostaleria en la nostra ciutat. Però el que sí que vam fer va ser agafar impuls amb la pandèmia, pactat amb tots els agents socials, amb els partits polítics, amb la seva unanimitat i amb el criteri de tots els agents de la ciutat implicats, econòmics i socials, per tal que aprofitarem els mesos de tornada progressiva a la nova normalitat per a donar-li l'impuls definitiu a l'ordenança. I per incorporar-li a aquest capítol de terrasses, que ja estava, com deia, pactat la legislatura passada, però ara, com tu deies, també s'eixamplava permetent usos i facilitant el distanciament social de cara al que era la nova normalitat, afegint-li, deia, més episodis, més capítols en l'ordenança que permetren també regular els usos des d'esdeveniments esportius fins a esdeveniments culturals, passant per activitats tradicionals o elements publicitaris, rodatges audiovisuals, tot tipus d'esdeveniments o d'usos que foren compatibles amb l'escena urbana de Gandia i que possibilitaren que poguérem entendre aquesta escena urbana com un element facilitador, no solament de les oportunitats, de que la gent vinguera a Gandia a entendre-la com una ciutat d'oportunitats, sinó també de l'activitat econòmica tan necessària en aquest moment. Clar, aquesta escena urbana de la ciutat de Gandia s'ha vist afectada de ple per la pandèmia de la Covid-19, que ha obligat a posar-se al dia i a agilitzar els tràmits i prendre decisions dia rere dia. Sí, recordem que veníem d'un estat d'alarma que va suposar la paralització dels tràmits administratius, més de 3 mesos de tramitació administrativa aturada, i això va afectar directament també el que era l'aprovació definitiva de l'ordenança. Una vegada es van reobrir els terminis administratius, la comissió del plenari va aprovar provisionalment l'ordenança el passat juliol, però no va ser fins que va acabar aquest període d'al·legacions, d'exposició pública de l'ordenança, com marca la llei, quan el 27 d'agost es va aprovar de manera definitiva. Hem corregut tot el que hem pogut. Ens hauria agradat haver-la aprovat dins del que era el propi estat d'alarma, però va ser impossible perquè l'estat d'alarma mateix, aquesta figura jurídica, impossibilitava el que pogueren renovar-se els tràmits administratius fins que no s'alçara i pogueren anar cap a aquesta nova normalitat.
Però és ara més que mai quan es tracta d'una ordenança que no entenguera la regulació com una prohibició, sinó que entenguera la regulació com, primer, seguretat jurídica per a aquell que ens demanava uns usos que fins ara ninguna ordenança regulava, perquè no teníem cap ordenança municipal que parlara de les activitats que es feien en la via pública, per paradoxi que siga. Gandia és una de les ciutats que més dinamisme concentra des d'associacions fins a activitats institucionals en la seva via pública, sinó que entenguera aquesta regulació com una compatibilització d'usos, compatibilitzar usos i donar-li dinamisme i oportunitats a l'espai de l'escena urbana amb el que això suposa per a tot el món. Parlem de la participació, perquè a l'hora de posar en marxa, de dissenyar, diguem, aquesta nova ordenança municipal, aquesta nova ocupació del domini públic i dels espais de titularitat municipal, el consens és important i s'ha donat aquest consens entre el Consell Econòmic i Socials, els agents implicats, els partits polítics. Podem parlar de consens en majúscules? Sí, la part sobretot de l'hostaleria, dels negocis, de les empreses que tenen activitat en l'espai públic, ja venia avalada per aquest grup de treball de la legislatura passada. Va ser un any i mig de treballs en aquell grup. No hem matisat pràcticament res excepte contemplar aquestes mesures de distanciament social o contemplar en un article que per a estats d'alarma o estats d'emergència sanitària la via pública pugui funcionar com un element que garantisse la distància social. És necessari fer també l'espai públic compatible amb les mesures de nova normalitat, que es quedarà un temps amb nosaltres, i també el consens polític. Vam treballar amb la idea de que no hi haguera al·legacions posteriors a l'ordenança, que hi haguera un grup de treball entre totes les forces polítiques per a que dins d'aquest grup de treball, i solament ahir, els grups polítics ens feren arribar tots els canvis, les modificacions, tot allò que entenguérem que no els agradava per a que nosaltres se ho retocàrem i, junt als tècnics municipals, donarem un redactat final, una redacció definitiva a cadascun dels 12 capítols, perquè són 12 capítols que despleguen 265 articles, que no és una cosa menor, sinó que és una legislació ben extensa que regula pràcticament tot. I tant regula que jo crec que en allò que no hagem afinat bé o tots els canvis que la realitat vaig a imposar sobre la norma, ens anirem modificant. Per això parlem sempre d'una ordenança oberta a canvis i en permanent canvi, modificació i transformació sempre, perquè no va contra els interessos de ningú, al contrari, afavorix l'interès general de la ciutat i el dels col·lectius, associacions o empreses que fan de l'espai públic l'espai de desplegament de l'àmbit de les seues competències. Per això, si ens hem deixat alguna cosa o si alguna cosa no ha estat bé, encara que veníem de dos períodes d'exposició pública, anterior i posterior, i d'al·legacions, no dubtarem en modificar l'ordenança tantes voltes com siga necessari. Podríem dir, dèiem, que aquesta nova ordenança està directament relacionada amb la nova situació per la pandèmia de la Covid-19, amb aquesta crisi sanitària, però aquesta ordenança, per entendre-nos tots, ha vingut per a quedar-se en aquests possibles canvis, perquè, com ha dit vostè, està oberta a aquestes adaptacions noves, però ha vingut per a quedar-se. Sí, hi ha un articulat que fa referència a l'estat d'alarma, a les emergències sanitàries, un capítol també que fa referència a les terrasses, a l'activitat de l'hostaleria, els negocis i les empreses, però els 12 capítols de l'ordenança parlen des de l'autorització d'esdeveniments esportius, com us comentava abans, qüestions tan concretes com els elements publicitaris en la via pública, els rodatges d'espots o d'audiovisuals, les activitats esportives, les activitats d'associacions, les festivitats tradicionals i populars valencianes, des de les falles, la Setmana Santa, fins a la regulació de tot el que autoritzem en la via pública. I el que venim a fer és donar-li marc jurídic, cobertura jurídica a tot el que ja autoritzava, amb una doble garantia per a nosaltres, administració, i per a les associacions o entitats a les que se'ls autoritza l'ocupació del demani públic. Amb un objectiu doble, que és que ara també amb això reduirem la tramitació cada vegada que una persona o una entitat es dirigeix a l'Ajuntament de Gandia. Gràcies a aquesta ordenança simplifiquem administrativament tot el camí que s'ha de recórrer fins a l'autorització final. Així que aquesta doble garantia és també un aval que anem reduint a poc en aquesta simplificació administrativa la càrrega de papers o de tràmits que necessitàvem per autoritzar l'espai públic, perquè ja ho farem en condicions de plena seguretat jurídica. Me deixo capítols, però si abordem el conjunt dels 12 capítols, veureu que hi ha també activitats culturals, exposicions, estants d'activitats, els propis mitjans de comunicació, la fira i festes, tot
és contindrà dins del que és esta amenaça. I parant concretament de la primera línia de la platja de Gandia, el facilitar, el donar-la, no?, als vianants, té data de caducitat ja o de moment es manté i no se sap fins a quan? No hi ha data de caducitat. Anem a veure com es desplega en la esperem plena normalitat, és així, de l'activitat de la ciutat, quan arriba aquesta normalitat. De moment sabeu que convivim amb la situació de crisi sanitària derivada de l'evolució epidemiològica del coronavirus, però hem de caminar o de fer compatible amb aquesta realitat sanitària que segueix palesa amb el que és la vida de la ciutat, perquè, evidentment, aquesta compatibilització de la vida dels nostres ciutadans o de la vida dels nostres comerços, dels nostres amb el que és l'evolució epidemiològica, ha de continuar. De moment el que preteníem era, mentre seguís durant aquesta crisi sanitària, mentre siguin necessàries les mesures per a la contenció de la pandèmia, nosaltres compatibilitzarem usos, però sobretot anirem guanyant espais per al gaudi de les persones, per a que puguin disfrutar el ciutadà, qui ens visita, no solament aquesta façana marítima, també del centre històric, sabeu que ha hagut un pas cap a la reducció del que era el volum de trànsit en algunes zones del centre històric, i jo crec que caminem cap a aquest model de ciutat, perquè irreversiblement també aquesta pandèmia ens canvia segons quines formes de veure les coses, i crec que és el moment que en la nova normalitat o en la plena normalitat, quan aquesta normalitat plena arriba, també les ciutats continuen guanyant progressivament espais per a les persones, que les facin més amables, però que sobretot possibiliten que una altra vegada a banda de tots aquests usos compatibles, les ciutats siguin gaudides per les persones i pugui haver plena llibertat d'usos i d'espai guanyat el gaudi de la ciutat. Ja, per ara acabant esta xerradeta, José Manuel Prieto, jo l'he presentat com a regidor delegat de Govern Obert i Coordinació Administrativa, a més, també vostè és coportavó del govern. Com a responsable de Coordinació Administrativa, suposa que s'haurà vist en situacions que no s'imaginava en tot este procés de crisi sanitària pel que fa a aquests serveis municipals per adaptar-nos a la situació, el fet de que molts funcionaris hagin fet teletreball, alguns continuen fent aquest teletreball, és a dir, ha sigut una situació d'adaptació contínua, no? I continua sent. Ho has dit bé en la teva última frase. Continuarem adaptant-nos de manera permanent a la nova realitat. Primer perquè la normativa de teletreball va canviar, està al cau de la modificació, l'aprovació, millor dit, d'una llei de teletreball a nivell estatal. Nosaltres, en el moment, seguim acollits al que la norma va marcant, però hem fet compatible el que no se detinguera el funcionament de l'administració en respondre en una situació tan complicada i precisament perquè vivim una situació tan difícil, respondre rapidíssimament a les demandes dels ciutadans. En el mes de juny vam atendre, des de l'1 de juny, que vam ficar en marxa la campanya de cita prèvia, que sabeu que és indispensable per a poder tramitar en l'Ajuntament de Gandia, i això està facilitant també el que el ciutadà vinga sense perdre temps a l'Ajuntament i optimitzar també el temps de l'empleat públic. En juny vam atendre 6.000 cites prèvies. En juliol vam atendre 7.000 cites prèvies. I en el balanç del mes d'agost, que sabeu que és un mes més flux, però que enguany administrativament era un mes hàbil, hem atès 5.000 cites prèvies. És a dir, que estem ja per damunt de les 10.000 cites prèvies en l'Ajuntament de Gandia en 3 mesos, sense comptar totes les atencions que vam haver de fer en el període d'alarma en què, encara que l'administració tenia els tràmits pesos, no podien ni devien deixar de respondre a les realitats i a les urgències dels ciutadans, sobretot en el període de confinament. Vull dir que no hem detès la maquinària, sinó que al contrari, l'hem adaptat a aquesta cita prèvia, o bé mòbil o cridant per telèfon, perquè la nova realitat, que és així, ja es queda de manera permanent, perquè la cita prèvia no la canviarem, s'adaptar a les necessitats dels ciutadans. I anirem adaptant tot aquest seguit de procediments administratius, acompassant-ho amb aquesta simplificació administrativa de la que jo parlava abans, perquè no es perda el sentit que l'administració sempre estarà del costat del ciutadà, que és l'esperit amb el que treballem de l'Ajuntament de Gandia. Molt bé, José Manuel Prieto, com a regidor de Govern Obert i Coordinació Administrativa, coportavó del Govern de Gandia, moltíssimes gràcies per assomar-se a aquest temps de magazín. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres seguim, posem el punt i seguit a aquest magazín, perquè ara anem a parlar de les xarxes socials, en concret de les nostres, d'aquest grup mediàtic del grup Ràdio Gandia. Seguim, i ara sí, anem a parlar de xarxes socials, de web, però d'una web molt concreta, radiogandia.net. Ja saben que en este grup mediàtic
tenim Telesafor, però també tenim Ràdio Gandia Ser. I ahí tenim un programa, Lo Más Web, que ens acompanya cada dilluns per a parlar d'aixes xarxes socials, de com s'informa la gent, qui són les notícies que més atrauen l'atenció, que més clics, més me gusta o més comentaris reben. I és que cada vegada les xarxes socials estan convertint-se en més en la via que opta molta gent per a rebre, per a estar informada. I així tenim aquesta web i d'ella s'encarrega la nostra companya Cristina Bonet, que la teníem nosaltres. Cris, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, continues teletreballant, però la web la tenim al dia, radiogandia.net, i comentava jo que cada vegada, Cris, són més les persones, la gent que acudix a les xarxes socials, siga Facebook, siga webs concretes com radiogandia.net, per estar informada, no? Sembla que és molt més fàcil des d'allà on estigues. Sí, Daniel, puc dir-te que, per exemple, els ordinadors personals ja no estan en casa damunt d'una taula, el portem així en el mòbil i, evidentment, això ens possibilita informar-nos i connectar a totes les pàgines web. És més fàcil, si tu te connectes al Facebook o te connectes al Twitter, entrar en les pàgines web dels mitjans de comunicació. Per això, a radiogandia.net posem molta atenció en cuidar la pàgina, posar molts continguts, posar els àudios i després compartir-ho en les xarxes socials, Facebook i Twitter, perquè realment la gent es maneja ahir. És a dir, al final els mitjans de comunicació tenen que estar on està la gent, on està en les xarxes socials, perquè s'han convertit en un nou canal de comunicació, ja és inevitable, i s'han convertit en el gran altaveu per a totes les persones, tant qui tingui un negoci o un influencer o un mitjà de comunicació com som nosaltres. I tinc que dir-te, per exemple, que de totes les analítiques que fem, per exemple, la gent en un 55% entra a radiogandia.net a través d'una xarxa social, siga Twitter o siga Facebook, i el 87% ho fa a través d'un mòbil. És a dir, ja la gent té l'ordinador personal, pràcticament el deixa per a treballar, però per a informar-se o per a comunicar-se o per a veure coses, gasten el mòbil. També tinc que dir-te que hi ha tota una generació, com per exemple la del meu fill, que té 12 anys, que ja no veu la tele, ja no sap el que és un telediario. Sí. Tot ho veu a través del mòbil i a través dels ulls dels youtubers, que s'han convertit en els grans gurús, i nosaltres que som de la generació de la LGB, que parlem, ens identifiquem molt en moltes coses que vam veure quan érem xicotets, ells realment no parlaran de dibuixos animats, parlaran del Rubius o de Greg o de tots aquests youtubers que realment sí. Són els que estan contant-los el món i estan fent-los veure una manera de viure. Però una cosa, Cris, i d'aquest tema del que vaig a posar damunt la taula ara, ja hem parlat alguna vegada, ja ens ho has analitzat en aquesta secció del Hoy por Hoy Gandia Magazine, Lo Más Web, cada dilluns, que es fa un rànquing, que després recordarem quin ha estat els últims rànquings de les notícies que més han atret l'atenció, però en parlar d'informació i de les xarxes socials, tu també has parlat de les fake news, és a dir, hi ha que anar molt en compte, amb peus de plom, per a estar informat, però ben informat, perquè hi ha molta falsedat per les xarxes socials. Sí, les fake news i els bulos sempre han existit i s'ha intentat lluitar contra ells. L'única manera de lluitar contra ells és que la gent posa sentit comú a les coses que mira i a les coses que compartís. Ara, per exemple, la pandèmia ha sigut una explosió de les fake news i dels bulos. De fet, ja s'ha parlat d'aquesta infopandèmia. I recordes que, per exemple, en Lo Más Web vam arribar a parlar d'aquesta carta de més de 100 metges que demanaven tant a Twitter com a Facebook que posara ordre en les seves xarxes socials i sí. Que no donava veu a totes les fake news i als bulos. I, de fet, tant Twitter com Facebook, si entres ara mateix, des de principis de la pandèmia, tenen una pestanya especial en la que només comparteixen notícies oficials, és a dir, de mitjans de comunicació, de les conselleries de sanitat, dels governs, dels ministeris, és a dir, notícies verificades sobre el coronavirus. I també s'han posat molt serios i totes les fake news i bulos que ells detecten les lleven de la xarxa. Tinc que recordar-te que, per exemple, Facebook té més de 15.000 persones vigilant el contingut. I Mark Zuckerberg es va comprometre a posar a totes aquestes persones a analitzar els continguts i a posar-los
rectes a llevar tots aquests continguts de la xarxa. S'havien negat sempre per la llibertat d'expressió, no volien que ningú interferís en les seues xarxes socials i en els seus continguts, però ara han fet una excepció perquè realment estem vivint una situació excepcional i requeria d'això. I l'últim exemple que puc dir-te és que, per exemple, Miguel Bosé, que és apenes afganista, que compartís continguts de bulos i mentides sobre el coronavirus, sí, de que les mascaretes no val la pena i que el bicho el posa entre cometes, tinc que dir-te que esta setmana tant Twitter com Facebook han borrat els seus perfils de les xarxes socials perquè no poden ja permetre que tot això estigui en les seues xarxes socials. I també, volia comentar una altra cosa referent a això, però bueno, se m'ha anat del cap i ja la parlarem més. La veritat és que jo crec que aquestes decisions d'eliminar esos bulos, esses notícies falses, és un gran favor que es fan a totes i a tots. Però el que quede ben clar, que des del Grupo Radio Gandia, en este cas estem parlant, perquè tenim la web telesafor.com de la televisió i després de la que estem parlant, la web radiogandia.net, sense oblidar aquests perfils en Facebook i en Twitter, Grupo Radio Gandia, hi ha tota informació seriosa i rigorosa. Això és evident. Parlant de la web, Cris, radiogandia.net, el mes de juny passat es va complir el primer aniversari, per dir-ho d'alguna manera, d'aquesta renovada web amb un nou disseny que suposava homologar, per dir-ho d'alguna manera, el disseny de totes les webs de la SER d'àmbit estatal. I va suposar un canvi, no?, del qual tu vas tindre molt de treball. Sí, el 20 de juny passat del 2019 vam estrenar la nova web i va ser una explosió i va ser un canvi radical. Estaven enamorats de la vella web perquè era la nostra, ja portaven 10 anys i era molt important. I durant els últims anys havíem aconseguit retallar aquesta serra d'audiències i estaven quasi per damunt dels 100.000 visites, les pàgines vistes cada mes, i en la nova web, que és més navegable, més usable, més fàcil en el mòbil, té més continguts, és més ràpida, tot això s'ha incrementat. Ja pràcticament en l'últim any i mig, ja sempre tots els mesos estem per damunt de les 100.000 pàgines vistes. Amb la pandèmia, evidentment, tot s'ha disparat, perquè hem estat ahí. La veritat és que ha hagut un treball extraordinari de la redacció i un gran esforç, i tot això s'ha compensat i s'ha vist en les audiències de la web. I anem a recordar que en aquesta web, radiogandia.net, estem parlant de ràdio, ahir la gent pot estar a la seva disposició, a banda del text, els àudios de les entrevistes, els diferents podcasts de tots els programes, és a dir, que poden recuperar els programes quan vulguin. Sí, només entrar en la web, dalt de tota la pestanya, estan els àudios de l'Hoy por Hoy Gandia, del matinal, del Ser Deportivos, també recordar les necrològiques que tenen moltes visites, perquè n'hi ha molta gent que consulta aquest tipus d'informació i vol saber què passa a la ciutat de Gandia, i després també està l'estació meteorològica, molt important, sempre ens ha donat molta audiència i tenim una estació meteorològica pròpia i, evidentment, la gent pot consultar. I després cada notícia té les seues fotos, la seva informació i el seu àudio específic, que està en els programes de ràdio, i després també posem en la web per si algú vol recordar-lo. Jo no sé... Tornem a aquesta secció Lo Más Web, que insistim, ens aportes cada dilluns al programa Hoy por Hoy Gandia Magazine, en Ràdio Gandia Ser, a partir de les 12:20, que comença. Tenim aquesta secció en la qual tu sempre aportes qüestions relacionades amb les noves tecnologies, les xarxes socials, curiositats, informació interessant, però sempre està, el que no falla és el rànquing, el top 5 o top 10 de les notícies que més han atret l'atenció d'aquella gent que acudeix a les nostres xarxes socials. Es podries posar algun exemple? Sí, tinc que dir-te que en els últims 4 mesos el rànquing, evidentment, l'ha copat el coronavirus. Ha sigut impressionant. Per exemple, en el mes de març va multiplicar per 4 la nostra audiència amb més de 400.000 visites. Abril van repetir amb més de 420.000. I després, el mes de juliol passat, també més de 416.000 pàgines vistes. I en aquest rànquing sempre està el coronavirus, sempre estan els nous brots i com està evolucionant la pandèmia i aquesta escalada de nous casos i també tots els consells. També ha tingut molt d'èxit quan hem donat veu, per exemple, a les dues persones que van eixir de la UCI, te recordes? Sí. Tanta Blanc
com a Rafa, el sí. Joan Donardo, es van contar el seu testimoni i també ha sigut de les notícies més vistes. I, per exemple, aquest home de 93 anys que va aconseguir eixir de la UCI i recuperar-se del Covid, també una de les que més ha triomfat. I després, fora d'això, per exemple, lo de la Guàrdia Civil, recordes que havia de, el cabo primero havia denunciat a un agent... Del Seprona. Inertes, és a dir, aquest tipus de coses, sobretot les més socials, són les que més èxit tenen. També he de dir-te, per exemple, la Borrasca Glòria va ser impressionant, però clar, teníem unes imatges brutals de com estava afectant a tot el litoral de la comarca sí. De la Safor, els van contar puntualment a totes hores, perquè tinc que dir-te que radiolandia.net té unes hores de treball, però publiquem contínuament. Quan sí. Passa algo grau, greu, si ho fem en l'ordenador, ho connectem a internet i publiquem el que tenim. Sempre que ho tinguem confirmat, no publiquem res, potser no som els primers, però si ho publiquem és perquè és veritat, ho tenim confirmat en alguna part oficial. Així és. El que deia jo, això és professionalitat, rigorositat i seriositat a l'hora de publicar. No publicar, per ser els primers, sinó quan la informació està ja confirmada, és de forma oficial, i això, sempre acudim a fonts oficials, que quede ben clar. Tu acabes de dir... pràcticament podríem dir, Cristina, que estàs 24 hores ahí, bueno, pares unes horetes per la nit per a dormir, però podríem dir que estàs 24 hores ahí al capdavant de les nostres xarxes socials, i és un treball per agrair, perquè és el més ràpid, no n'hi ha un horari com pugui ser els programes de ràdio, que tenen una hora d'inici, una hora per acabar, les xarxes estan ahí, les 24 hores, i n'hi ha que anar actualitzant-les. No sé si tens alguna qüestió més, ja... Sí que tinc una cosa més respecte a això, de verificar les notícies de fonts oficials, etcètera, que és l'única manera de lluitar contra els bulos, les fake news, que se m'havia oblidat, però estàvem parlant de Miguel Bosé, sí. Ara recordo el que volia dir-te. Resulta que ara ja n'hi ha un per què la gent li agrada més compartir un bulo o una fake news, i sobretot perquè aquest moviment negacionista del Covid està tinguent tant d'èxit. I és que per a les persones humanes resulta més còmode situar-se en una posició en la que tot està tancat i en la que hi ha un principi i un fi, que és el Covid no existeix i les mascaretes no valen per a res, i ahí està tot englobat i ja no n'hi ha dubte i ja no n'hi ha incertesa, és clar. Més còmode aquesta posició que, per exemple, la que estem vivint en la vida real, que no sabem el que va passar. No sabem si van a obrir els col·legis, no sabem si n'hi haurà vacuna, no sabem aquesta situació tan extraordinària i excepcional quan s'acabarà. Per tant, és una de les explicacions psicològiques que ara mateix, ho he llegit la setmana passada concretament, donen a per què els moviments negacionistes estan creixent tant en les xarxes socials, i afortunadament en Facebook, Instagram, WhatsApp, etc., estan posant ordre en aquest tema. I també el que volia comentar-te, Daniel, que per exemple els Facebooks dels ajuntaments també han viscut una autèntica explosió. Si abans de la pandèmia hi havia ajuntaments que dedicaven molt de temps als Facebooks, però no tots. En la pandèmia tots els ajuntaments de la comarca de la Safor han mirat cap a Facebook i l'han utilitzat per a informar a la població. Al principi només era per a parlar un poquet de les noves normatives, de com tenia que ser el confinament. Es van convertir quasi en una agenda cultural perquè proposaven moltes coses a la gent per a fer durant el confinament, actes culturals, concursos de dibuixos, felicitar l'aniversari a la gent, sobretot als xiquets. I després això ha evolucionat cap a una informació ja més real i més verifica de ací n'hi ha un cas de coronavirus en tal poble, per favor, atenció, no es cau al carrer o prengueu mesures. L'Ajuntament més atrevit al principi de la pandèmia va ser el de Villalonga, i després amb la nova normalitat ja l'han seguit el d'Oliva, Daimús, Simat, Xeresa, és a dir, tots s'han apuntat allà. I també han posat molta atenció en els bulos, perquè els bulos en les xarxes socials també han evolucionat. Si al principi eren coses... Per exemple, que en l'Hospital de Gandia hi havia molts xiquets ingressats, i era mentira. Que en l'Hospital de Gandia hi havia tres portes per entrar a urgències, era mentira. Que, per exemple, si fes banys de vapor a la gola, evitaves el coronavirus, també mentira. O, per exemple, recordo uno de que anaven a fumigar els pobles de la comarca de la Safor en helicòpters per la nit. És a dir, tota una sèrie d'autèntiques barbaritats.
Sí. Però aquests bulos, quan van tornar a la nova normalitat i la gent aixita al carrer, ja s'han convertit en acusacions a gent que tenia el Covid, a pizzeries, per exemple, a negocis, a hotels, és a dir, ja tenia noms i cognoms, ja tenia una repercussió molt sèria, perquè al final s'afecta personalment a l'economia de les famílies i ahir també els ajuntaments van plantar les orelles i també han optat per informar als seus pobles de lo que està passant, dels casos que tenen i evitar tot aquest tipus de mentides que agraden molt. I te recorde que agraden molt perquè al final ens agrada compartir coses d'impacte, ser els primers que ho compartim, no? I això, la vanitat, la veiem molt alimentada, però n'hi ha que posar sentit comú i no fer aquest tipus de coses, Daniel. Així és, no alimentar aquesta falsedat en quant a informació. Que això no passa en les xarxes del Grupo Radio Gandia, la web radiogandia.net i en Facebook, Twitter, Grupo Radio Gandia. I tot gràcies a tu, Cristina Bonet. Moltes gràcies per aquesta visita excepcional al Temps de Magazine i estem en contacte i ja saps que a seguir treballant per informar de forma seriosa i rigorosa a tota la ciutadania. Una forta abraçada, Cris. Igualment, gràcies, Daniel, adeu. Adeu. I nosaltres ja arriba el moment d'acomiadar-nos també de tots vostès. Gràcies un dia més per estar ahí, en este Temps de Magazine, i per nostra part, no res més, que siguem feliços i es veiem pronte. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.